Aquest any, el grup de teatre Els Escaquejats han complert 25 anys i han estat els encarregats de fer el pregó de Festa Major. No se notarà res, senyora? Això, planxa com la silicona! No patiu! Ja no quitarà la brigada demà, això, venga! És ell? Jo si no el toco no ho sé, No ho sé, toca. A veure... Ah! Sí que és ell, sí. Sí. És aquell dels escaquejats que els van fer fora, que se'n va viure a Arenys, i mira, està aquí. Sardineta! Ai, mare de Déu. Ai, saps l'última? No, explica-me-la perquè no estic posada, Saps aquell que fa massatges aquí baix? Iuhu! Gracias. Vamos atrás, Atrás todo el mundo, por favor. Están ustedes asistiendo a una acción de la Benemérita Española. ¡Rosell! Sargento Sánchez, aquí se presenta un soldado. ¡Rosell! En catalán, Rosell, en catalán. Van a asistir ustedes a la búsqueda y captura de la bandera española. ¡Siga, Rosell! El de primero, ¿dónde va? Vamos a ver. Identifique objeto de mano izquierda, Rosell. Moltes banderes espanyoles puestas una al lado de otra. Això és un noranta, Escolta'm, a veure si canvieu el to, nois, a veure! Que estem assajant, que no sabem el paper i, bueno, sempre és el mateix de cada any, però és igual. Penja el cap al dimoni que vingui. Què hi ha, una festa? Que estem de festa. Festa, venim! Volem donar les gràcies per al bon rotllo i la bona harmonia a tots els espectacles i números, historietes i altres que hem muntat aquí i allà durant 25 anys. Que diu que ningú és profeta a casa seva i nosaltres no ens sentim profetes, però ens sentim molt agraïts de la resposta que hem tingut de tots vosaltres. También el pueblo queremos decir que estamos muy contentos de que nos dejen por una y última vez el balcón del ayuntamiento. Quiero saludar a mi familia que está aquí, a los 3 chicos que han venido con mi mujer. Un foro president, però el president de l'Escala ens acompanya ja venint. Por supuesto, tanqueu la finestra, no viene por ahí. Nosaltres fa molts anys ens van dir si féssim un pregó ens agradaria fer la 13 Rue del Percebe perquè el dibuix de l'edifici recorda, La gent que tenia una edat, Jordi? En Miquel poder no se'n recorda la 13 Rue, sí? Vale. I la idea era copiar una mica el ritme, la conya d'això, del 13 Rue del Percebe. I amb tota aquesta gent que ha vingut a ajudar-nos i a fotre un cop de mà, des que ens van dir si volem fer pregó, doncs estem molt agraïts. Si us tinguéssiu de quedar amb alguna cosa d'aquests 25 anys, amb quin us quedaríeu? Molt guàrdia civil. Jo, amb les dues dones d'ells dos. Home, per descomptat que et quedaries... És que amb els 25 anys, et quedaries amb tots els 25 anys. Però bueno, i quan que sí que deia Alfred al pregó, que quan fem coses anys amunt, que la gent ens segueix i ens apoya, ens sentim molt bé. Doncs salut i república, bona festa major. En acabar el pregó, l'alcalde, Joan Rabasseda, es va dirigir als presents per felicitar la festa major i tot seguit es va fer el brindis d'inici de la festa amb cava. Aleshores va ser el torn de l'espectacle de carrer a càrrec de la companyia Les Fotografiers.